sempre, per acudir a aquesta convocatòria. Avui ens agradaria des de Compromís per Gandia tractar el tema del turisme a la nostra ciutat i el turisme també al nostre País Valencià. Com sabeu, des de l'entrada al govern del Partit Popular a aquesta ciutat, el model turístic ha canviat a negatiu i ha canviat en moltes qüestions. Des que el Partit Popular governa la ciutat de Gandia, el turisme que existia a la nostra ciutat, un turisme de qualitat, un turisme familiar, un turisme que comptava amb un gran nombre de pernoctacions i d'assistència de persones no sols de l'estat espanyol, sinó també d'altres llocs de fora. Això ha anat davallant i ha anat davallant el model turístic implantat, com us dic, per aquest Partit Popular, un model turístic que ha passat de ser un model familiar, un model de disfrute de la nostra platja, el nostre sol i del nostre medi ambient, a passar a ser un turisme d'oci nocturn, un turisme d'alcohol, un turisme de borratxera, un turisme de despedides, un turisme que està fent que la qualitat de la nostra ciutat cada vegada vagi a menys, que la gent que arriba a la nostra ciutat en estiu o al llarg de l'any cada vegada siga menor i que els problemes de la convivència, el descans amb el soroll cada dia siguin majors. Per tot això, nosaltres, des de Compromís per Gandia, portem molt de temps reclamant un nou model turístic diferent a l'implantat pel Partit Popular, un model turístic que vagi a reclamar i a necessitar novament aquest atractiu de persones que venien buscant sol i platja, però buscant també cultura, buscant educació, buscant medi ambient i que ara ha desaparegut totalment. Jo, sense més, m'acompanya avui a la taula el nostre secretari de Turisme a l'executiva de Compromís, David, i m'acompanya també, com veieu, Fran Ferri, diputat a les Corts Valencianes, perquè ells siguen els que vos parlen ara un poc més d'aquest model turístic. David vos farà una exposició més a nivell local, més a nivell de Gandia, amb propostes concretes també per part de Compromís, i ja després li passem la paraula a Fran perquè vos faci una exposició més a nivell de País Valencià. Molt bé, moltes gràcies. Primer que res, volia començar valorant les dades que ens han proporcionat des de l'Institut Nacional d'Estadística. Podem veure que en totes pràcticament tots els ràtios, llevant de les residents estrangers que han vingut a Gandia, la major part és una tendència a la baixa. Hi ha una davallada en els resultats, tant en qualsevol aspecte, tant en el tema de l'estada mitjana que tenen els visitants, com inclús en el personal, la gent que s'ha contactat durant el temps d'estiu. I a més és una constant, és una tendència que ja no és una qüestió puntual d'enguany, sinó que és una davallada a partir des del 2009 pràcticament s'han anat baixant les xifres. Això jo crec que ens proporciona ja un punt de reflexió, de plantejar-se des de Gandia i des del nostre grup polític quina és la política que s'hauria de seguir per a que en aquest moment que és de crisi, la crisi la considerem com un canvi. Què podem fer per tractar de modificar aquesta tendència, que, com ha dit molt bé Lorena, ja és una tendència a nivell de país també. A partir d'ahir, nosaltres sí que considerem que és lícit que els agents econòmics sempre tendeixen d'una manera molt legítima al benefici i per això s'ha tendeix un poc a la construcció, al desarrollisme. Però realment els agents polítics, els socials, és que han de planificar quin tipus de polítiques turístiques volen per a la ciutat. Això passa per una planificació, que és el que no s'ha fet mai en aquesta ciutat. Una planificació on puguem seure en una taula els diferents agents, tant els hostelers, com els turoperadors, com els ecologistes, com la gent de la cultura, per a que entre tots construïm el model de turisme que volem per a la ciutat. La nostra proposta forta va sempre en la línia de buscar allò que sigui un valor afegit per a la ciutat de Gandia. La marca Gandia, malauradament, ha estat molt devaluada per el govern actual. La gent, si feren una enquesta molt entre la gent de fora de Gandia i a nivell de l'estat espanyol, s'identifica Gandia ara molt a la marca de Gandia Sort, el desmadre, la brutícia, la gent del botelló, com una mena de murada de blocs d'apartaments davant de la platja, i nosaltres volem canviar aquest model. Perquè Gandia ja té suficients recursos com per a promoure allò. Estem parlant del valor afegit que té una ciutat com Gandia, que és el bressol de la literatura en valencià, del Segle d'Or. Estem parlant d'un entorn natural
que el que s'hi ha donat l'esquena d'alguna manera, d'una manera pot ser polítiques, si no destructives, sí d'ignorar que tenim algo que és més que un terreny per a construir una discoteca a Wonderwall o construir un parc aquàtic. Vull dir, és un entorn natural que és únic, que és nostre i que marcaria la gran diferència de Gandia davant d'altres destinacions turístiques de la costa mediterrània. A partir d'ahir també, si valorem també segons les dades que tenim, veiem que la major part, el 90% dels visitants de Gandia són residents de l'estat espanyol, fonamentalment venen de Madrid, perquè tenim la segona residència, que és el tipus de turisme que tenim actualment a Gandia. Tenim d'això, el que tenim que fer és què coses podríem anar fent per modificar aquesta tendència i que puguem arreplegar altres tipus de visitants, sobretot d'estrangers, que és la mancança més gran que té Gandia. Una de les qüestions és racionalitzar el gasto que n'hi ha a nivell de màrqueting turístic a la ciutat de Gandia. Nosaltres estem acudint a la fira de Fitur, a la fira de turisme de Madrid, que és una fira que és sobretot a nivell nacional. Quan la major part de la gent que va a la fira de Fitur és gent que són turoperadors que no tenen que vindre ja a Gandia perquè la major part de les espais residencials que tenim a Gandia són residència. Caldria potser invertir aquests diners de màrqueting turístic en trobar altres mercats a nivell europeu, o bé de blogs o de quaders de viatges. Hi ha moltes alternatives que es tracta un poc de tindre ganes i tindre interès en anar descobrint quins nous camins tenim que trobar a Gandia per tal de promoure un altre tipus de turisme. Propostes que poden anar també en la línia d'una targeta de fidelització on se puguen involucrar els diferents agents tant de turisme complementari com puguen ser creuers o de guies turístics que puguin visitar les comarques veïnes. Caldrà fer un treball molt important en quant a coordinació amb les comarques centrals, amb el Comtat, l'Alcoià, la Marina, per planificar rutes que puguen ser conjuntes, que puguem descobrir els nostres valors culturals, com s'està actualment ara en temes de descobriment de Rugraus, la cultura de la pansa, els monestirs, hi ha tota una sèrie d'aspectes culturals que jo crec que és el que realment busca el turista. El turista no ve a Gandia a pregar a una correguda de nous, no ve per això. I jo crec que cal marcar aquestes diferències. Però, de les qüestions que també es podrien plantejar, també estaria l'establiment amable, que és una sèrie d'incentius que es podrien potenciar per a determinats establiments turístics, que ja es fan en altres llocs del País Valencià. Hi ha tota una sèrie d'actuacions que tenen un cost pràcticament molt baix i en alguns casos, diríem, en aquest moment sí que diríem que és un cost zero, però el consist de l'OPE és seure en una taula els diferents agents que estiguen involucrats en el tema del turisme en la ciutat de Gandia. No sols els agents econòmics, els hostelers o els agents de viatges, sinó tot aquell actor que dins del món del turisme tingui coses a dir i a afegir. Sense més, passem la paraula a Juan Ferri, que ens farà... Molt bon dia. Bé, al final, totes les dades i xifres que ens han contat els companys de Gandia i que venen recollits en l'INE són un exemple del problema que tenim a tot el País Valencià, a tot el nostre territori, i aquest problema és la falta d'una visió estratègica del que ha de ser el turisme i la nostra marca turística. Actualment s'aproven molts plans a nivell de la Generalitat, aproven molts plans que al final es converteixen en paper mullats perquè no tenen una direcció estratègica clara que definisca quins van ser aquests eixos del nostre turisme. Per això nosaltres pensem des de Compromís que el primer que cal definir és tindre una visió estratègica i que el turisme està relacionat sobretot amb la qualitat de vida dels valencians i valencianes. Com diuen els experts en turisme, el turisme no és més que la vida desplaçada. Quan algú viatja, al final el que està fent és desplaçar la seva vida. I si el que volem és atraure a turistes que deixin així també, que busquin qualitat de vida, que busquen també fer així una despesa, hem de també donar-los aquesta qualitat de vida
que els atraiga. No és el mateix vendre Gandia com, per exemple, un Gandia Shore, on ves només a beure alcohol a així de discoteca, que vendre Gandia com un espai que està rodejat de cultura, que està rodejat d'un medi ambient de molta qualitat, que té els mitjans necessaris de mobilitat, de culturals, que estan ben cuidats i per tant atraurem un model de turisme molt diferent. I impulsant aquest model de turisme també estarem impulsant el benestar, la bona vida dels valencians i valencianes. Al final el que faríem seria que el turisme fos un motor de generació de benestar per a tota la ciutadania. I evidentment creiem que el turisme també ha de ser sostenible. I què volem dir amb sostenible? Que no podem fer un turisme d'avui per a demà que destruïsca el nostre territori, que destruïsca el nostre entorn, que destruïsca la nostra cultura i per tant avui tindrem molt de turisme, a més de baixa qualitat, i demà deixarem de tindre aquest turisme perquè es mourà cap a un altre lloc. I un bon exemple és, si a Gandia, la platja de l'Avui. Al final el que s'ha fet a la platja de l'Avui és ampliar el que era ja la platja de Gandia i estem llevant aquest valor afegit que tenia la platja d'Avui, que era una platja diferent, una platja verge, una platja que es mantenia amb el seu entorn natural intacte i per tant el que ha fet Gandia és perdre un espai propi que era únic, original i que ara ja no té perquè s'ha convertit en una ampliació del que és la platja de Gandia. I per això des de Compromís estem treballant en una proposta on les principals línies seran tindre, primera, aquesta visió estratègica, que no siga només plans que s'aproven anualment o plurianualment, sinó que hi hagi una visió estratègica en la que després es puguen basar aquests plans i aquesta visió estratègica tindrà dos eixos principals, que és la relació entre la qualitat de vida i la sostenibilitat. I aquestes línies de treball, el que tenim plantejat és presentar-les en els pròxims mesos. Farem unes jornades amb experts en turisme que ja tenim tancades i que iniciarà la nostra proposta programàtica també per a les pròximes eleccions, però sobretot serà un model que s'haurà d'aplicar a Compromís i que s'hauran d'aplicar també als nostres col·lectius. Així s'han parlat de molts bons exemples del que es podrà plantejar, perquè això ja seria desenvolupar com siguin aquests plans. Davant la manca de rumb del govern de Fabra, que ja es veu més fora que dins del propi govern, nosaltres apostem per alternatives als seus models de govern, una alternativa transformadora i innovadora i que també, no només en altres polítiques que ja han plantejat, sinó també en política turística, perquè no podem oblidar que és un dels principals motors de la nostra economia, però volem ser un motor, com ja he dit, que millori la qualitat de vida dels valencians i valencianes i que també siga sostenible, social i mediambientalment. I això és tot, moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta, a la vostra disposició. És molt escoltar-ho, Queda clar. Ara, molt clar.